Bon dia a tothom. Certament se'ns va dir fa 2 dies enrere tornin dijous. Doncs bé, avui és dijous i tornem exactament a ser aquí en aquesta segona part de la investidura. Val a dir que, com vostès comprendran molt bé, i estic a més convençut que acceptaran aquesta explicació que ara els donaré, no cal reproduir, per suposat, el debat de l'altre dia, que va ser molt llarg, va ser molt extens. La meva intervenció inicial soc conscient de que va ser molt llarga també. Les rèpliques també, es va poder parlar de tot, a bastament, en profunditat. Per tant, comprendran que jo no recuperi el que ja es va dir fa 2 dies enrere, entre d'altres coses perquè ja es va produir aquella primera votació i ara estem just en l'oportunitat de saber si avui podem desbloquejar definitivament aquesta investidura de tal manera que es pugui formar un govern definitiu a Catalunya. Sí que recupero com a mínim un concepte de l'altre dia en el sentit que a Catalunya li cal un govern definitiu i sense trigar gaire. Això sí que ens cal. No té sentit que estigui el Parlament constituït de manera com ho està. No té sentit que el Parlament hagi començat la seva feina i l'ha començada, però que no la pugui fer a ple rendiment, ni tan sols el Parlament, perquè resulta que tenim encara un govern en funcions que, com vaig dir l'altre dia, és un govern que deriva de l'anterior legislatura. I ja no hi som a la legislatura 10a, que era l'anterior, estem a la 11a. Per tant, insisteixo en aquesta reflexió perquè em sembla que és important que la compartim, de fet, tots plegats, perquè finalment el Parlament el composem entre tots i és feina de tots que aquest Parlament funcioni i tiri endavant. Feta aquesta reflexió, i encara més insistent, si vostès volen, després d'algunes decisions que s'estan prenent, aquest cop sí acceleradament a Madrid, contrasta la capacitat de decisió d'aquests dies a Madrid, que és molt ràpida, amb aquesta lentitud que estem tenint a Catalunya per fer els deures que hem de fer. Avui tenim una altra oportunitat per acabar de fer aquests deures i per fer-los bé. I jo espero que, com a mínim, hi hagi algun tipus d'avenç des del punt de vista de les, no només explicacions, sinó des del punt de vista dels posicionaments de cara a poder complir això que els deia, el deure que tenim de fer la feina, de fer-la ben feta i de tenir un govern a Catalunya que pugui començar a funcionar i que, a més, en paral·lel a l'actuació del Parlament, vagi començant a fer les primeres passes del tot d'aquesta 11a legislatura. Què ha passat des de fa 2 dies avui que jo hi pugui afegir? Certament hi ha algunes coses que s'hi poden afegir. El que vaig comentar fa 2 dies està comentat, està escrit, està debatut, però com vostès saben, els mitjans de comunicació se n'han fet ressò avui mateix. Vostès saben que ahir es va produir una trobada, una reunió de treball entre Junts pel Sí, representants de la CUP i jo mateix, per intentar trobar solucions o almenys establir algun tipus d'aproximació per resoldre aquesta qüestió de la investidura i, per tant, del govern definitiu a Catalunya. Crec que tinc l'obligació d'informar a la cambra puntualment del contingut de la trobada d'ahir, perquè vostès en siguin coneixedors, no a través dels mitjans de comunicació, que evidentment no ho poden explicar tot perquè no hi eren presents. Avui sí que jo els hi explicaré tot i vostès podran valorar en què consisteix aquest pas endavant que jo entenc que ahir es va fer per part, concretament, de Junts pel Sí i també per part meva, per intentar trobar aquest punt, diguem-ne, de trobada, aquest punt d'encontre que faci possible desencallar la investidura si pogués ser avui mateix. De fet, ahir, en la trobada que es va produir, i això entenguin que complementa el meu discurs de fa 2 dies i, per tant, forma part del programa de govern que jo presento en aquesta cambra, això és el que els volia comentar avui. En la trobada d'ahir es van posar sobre la taula 2 propostes que els hi trasllado perquè vostès les puguin valorar. Una d'elles és fer alguna cosa que ja s'havia fet en alguna altra ocasió, en moments molt puntuals dels darrers 35 anys per part de diferents governs, que era d'exercir la presidència de la Generalitat
d'una manera, diguem-ne, més compartida amb altres membres del govern, o, diguem-ho més precisament, de compartir la funció del govern entre el president i altres membres del govern. Això havia tingut lloc puntualment en els darrers 2 o 3 anys del govern Jordi Pujol, però també va tenir lloc en els primers anys del govern Pasqual Maragall. En aquells 2 moments, un al final de la seva trajectòria política, l'altre a l'arrencada com a president de la Generalitat, es va posar sobre la taula i es va aprovar i es va funcionar així un model de funcionament a través del qual el president, òbviament, tenia totes les seves atribucions, que són les més significatives, vostès les coneixen molt bé, no cal repetir-les, però el govern i el president poden delegar funcions sense perdre capacitat política, però compartint-la, i compartint-la a fons fins i tot. Així va succeir en aquelles 2 etapes diferents, com vostès veuen, a més, amb governs també de tipus i de composició diferents. Jo he tornat a posar sobre la taula aquesta possibilitat, perquè entenc que també ara estem en un moment diferent del que és habitual. Estem en un moment de transició, no ens enganyem. Estem passant de l'autonomia, o això és el que pretén la majoria absoluta d'aquesta cambra, estem passant de l'autonomia que hem conegut durant 35 anys aproximadament a la constitució d'un estat. I aquest és el sentit d'aquesta legislatura. I per passar de l'autonomia a la constitució d'un estat, doncs és evident que estem en una legislatura de transició. No és la legislatura a través de la qual tot quedi fet, perquè caldrà encara, i ho comentàvem l'altre dia, una pantalla democràtica a través del vot de la gent de Catalunya per refermar aquesta aposta de l'estat català, una pantalla democràtica que passi del 50% dels vots emesos, això no està fet encara, però és evident que tenim una majoria absoluta en aquest Parlament per arribar fins a aquell punt i per tenir-ho tot a punt, per arribar a constituir un estat a Catalunya. I això significa una legislatura de transició. I per abordar aquesta legislatura de transició hi ha molta feina per a molta gent també dintre del govern. I concretament el que es va proposar ahir, i avui els trasllado, és que hi haguessin 3 àrees de govern compartides amb la presidència de la Generalitat, una d'elles per als temes d'economia i ocupació, per tant, tema central, com fem funcionar l'economia del país, com la preparem de cara al futur, com lliguem aquest funcionament econòmic i el progrés econòmic amb la creació de llocs de treball, amb l'ocupació, amb la feina. Aquesta seria una de les àrees en què s'estructuraria el govern. D'aquesta àrea hi hauria 5 departaments que estarien associats en aquesta mateixa àrea de govern. Després, en el transcurs del debat, si cal, jo els hi especificaré aquest contingut. N'hi hauria una altra, que seria una àrea d'afers exteriors, institucionals i de la transparència, de la qual també dependrien directament 4 departaments del govern. I finalment hi hauria una àrea que vam proposar que se'n digués de l'estat del benestar, de la qual també dependrien 4 departaments més del govern. En total, per tant, estaríem parlant de 13 departaments agrupats d'aquesta manera. 5 en l'àrea d'economia i ocupació, 4 en l'àrea d'afers institucionals exteriors i de la transparència, 4 més en l'àrea de l'estat del benestar. Tot això, òbviament, coordinat pel president del govern, pel president de la Generalitat, però en funcions delegades, cada una d'aquestes àrees. Funcions delegades vol dir, en definitiva, compartir la direcció del govern. I al front de cada una d'aquestes àrees hi hauria, efectivament i evidentment, una persona que ocuparia una àrea d'un departament concreta, però a més les àrees agrupades tal com els he explicat. Per tant, de fet, seria una presidència amb totes les seves funcions, però en part compartides amb aquestes 3 persones que presidirien cada una d'aquestes 3 àrees. Això entenem que va en la línia d'alguns desitjos i reflexions que s'han expressat en aquests darrers temps. És, com vostès poden comprendre, un intent d'aproximació entre posicions defensades per Junts pel Sí, per la CUP, etc., per intentar arribar, en aquest sentit, a un acord. Els deia aquell dia, a propòsit de la resolució que va aprovar aquest Parlament,
i a la qual es referia abans el senyor García Albiol, no? Aquella resolució, doncs, com tots els acords, va ser objecte de diàleg, va ser objecte de negociació i finalment va ser objecte de pacte. I quan passa això, doncs és lògic que totes les posicions s'hagin de moure en algun sentit per arribar en aquest punt comú, perquè el tot acabi sent més important que cada part. Això és una negociació que acabi amb èxit, no? Nosaltres entenem que aquesta proposta doncs, va en la línia de síntesi de propostes que ja s'han expressat i que podrien doncs, fer operatiu el govern sense cap problema. Insisteixo, en altres moments això ja havia funcionat d'aquesta manera, encara que fossin moments puntuals, i ara estem en un moment clarament doncs, diferenciat del que seria la normalitat, perquè, insisteixo, estem en un punt d'una legislatura que ha de servir pel que ha de servir, que és passar d'aquesta autonomia al que ha de ser el futur estat català. Aquesta és una de les propostes que ahir es va posar sobre la taula i que va en aquesta línia d'una direcció política compartida a dalt de tot del govern, amb plena implicació de tots els seus membres, amb responsabilitats atribuïdes, amb delegació des del punt de vista de la proposta, de la deliberació, però també fins i tot de l'aprovació de determinades coses. També en altres moments havia funcionat així. Hi ha coses que són per part del govern delegables en aquestes àrees de govern, en aquestes comissions delegades. Es poden delegar fins i tot temes reglamentaris, fins i tot temes d'aprovació concreta de temes concrets que tenen caràcter executiu. Tot això és perfectament possible, per tant, si aquest finalment fos un camí possible per arribar també a acords de cara a la investidura, s'exploraria a fons de tal manera que això es pogués concretar amb tots els seus detalls. A banda d'això, es va posar sobre la taula una altra proposta, que també els volia comentar perquè vostès la tinguin present i perquè pugui ser objecte del debat. I l'altra proposta és la següent. Vostès saben que en un Parlament, en el nostre també, hi ha sempre la possibilitat de fer mocions de censura. Però en el nostre ordenament jurídic les mocions de censura són constructives, en el sentit que qui la presenta ha de presentar un candidat o candidata per substituir a un president o presidenta. D'aquí el caràcter constructiu, se'n diu, de les mocions de censura. Aquestes, evidentment, d'acord amb el reglament, estan a l'abast dels grups parlamentaris, en poden fer l'ús que vulguin, etc. Però, al costat de les mocions de censura, hi ha també les qüestions de confiança. Les qüestions de confiança no les presenten els grups parlamentaris, les presenta el govern. I en síntesi, de cara a la gent no experta, que segurament és la majoria del nostre país en aquest sentit, una qüestió de confiança, finalment un govern la pot presentar per sotmetre la seva gestió a l'aprovació del Parlament en un moment determinat de la seva gestió. De tal manera que el Parlament pugui avaluar en l'intermig d'una legislatura, per exemple, si aquesta gestió, a criteri del Parlament, és correcta o no. Si el govern segueix mereixent confiança o no. Si el Parlament considera que aquell govern que ha estat constituït pot seguir o cal aturar-lo i, per tant, substituir-lo. Com vostès veuen, aquesta és una gran força des del punt de vista de qui la pot exercir, però és potestat del govern presentar una qüestió de confiança. Potestat del govern. I el que es va oferir ahir concretament en aquesta negociació, amb l'intent de desencallar les coses, i per tant la investidura, i per tant la legislatura, i per tant que hi hagi govern definitiu, i per tant que ens posem a funcionar ja ràpidament, que és el que la gent finalment ens demana, el que es va posar sobre la taula és que després del primer període de sessions, que acabaria, com vostès saben, segurament a finals del mes de juliol, d'aquí i abans del debat de política general que normalment té lloc a finals de setembre, el govern voluntàriament presentaria una qüestió de confiança davant d'aquesta cambra. Perquè 10 mesos després de la seva arrencada, es pogués valorar per part d'aquesta cambra si aquesta arrencada del govern, amb una legislatura tan especial, és una arrencada que mereix continuïtat per acabar la feina. Però en el benentès que el Parlament, cap al setembre aproximadament d'aquest any que ve, tindria la força, per una acció voluntària del govern i del seu president, tindria la força de dir-li al govern continua fent la feina o fins aquí hem arribat.
I això voluntàriament per part del govern. Fixin-se que estem parlant de temes estrictament legals, vull dir, no ens apartem de la norma. Ho dic perquè ara, com que hi ha tants debats sobre això, etc., això és perfectament dintre de la norma. És perfectament legal i, per tant, no hi ha cap problema en fer-ho d'aquesta manera. Però no només és un tema legal, és també un tema d'intenció política. Vol dir que el que pretén és, davant de la dificultat en aquest moment de formar un govern, que és una dificultat objectiva, això no ho podem pas amagar, és dir-li al Parlament, que és qui finalment ha de resoldre aquesta investidura d'un president i de formar un govern, és dir-li al Parlament, escolteu, nosaltres som conscients de l'estructura de la composició del Parlament en aquest moment, com a conseqüència dels vots del 27 de setembre, doncs anem a fer això voluntàriament com a govern, si finalment podem formar el govern, no? I això vol dir que, insisteixo, passat l'estiu, passat el primer període de sessions, voluntàriament compareixeríem en aquesta cambra perquè tots vostès poguessin valorar la gestió del govern, no només en un debat de política general ordinari, sinó en una qüestió de confiança que, com vostès saben, té un caràcter decisiu, perquè si el govern que presenta la qüestió de confiança no la supera, aleshores cal investir un altre president de la Generalitat. Fixin-se si té força això. Si el govern no supera la qüestió de confiança que presenta voluntàriament, automàticament el president o presidenta cessen i cal investir un nou president. Això no només és legal i no només va d'acord amb la norma, és profundament democràtic. Profundament democràtic. Dintre d'aquesta pulcritud democràtica que vostès saben que està inspirant tot aquest procés i que ha d'inspirar també el funcionament del govern. I pensem, des del nostre punt de vista, que això dona a tota la cambra, no ens enganyem, a tota la cambra, a tots els grups de la cambra, i per tant a través de vostès a tota la representació de la ciutadania catalana, després de la votació del 27 de setembre, aquest enorme poder de poder decidir d'aquí uns mesos si el govern ha fet una feina prou correcta en aquesta arrencada com per continuar o, si cal, en aquell moment, interrompre la continuïtat d'aquell govern. Pensem que això són oferiments, són propostes que clarament tenen una intenció, que és desbloquejar aquesta situació de bloqueig en la qual ens trobem i que entenem que no és bona per ningú. No és bona ni pels que poden estar al govern ni pels que estan a l'oposició, perquè això no ens enganyem, això o paralitza o mig paralitza el que és aquest inici de la legislatura. I aquest no és el mandat que hem rebut de la ciutadania el passat 27 de setembre. Se'ns va dir per part de tanta gent, amb el vot que es va fer, vostès, a partir d'aquest resultat, resolguin les coses i tirin endavant, i facin la feina. Això és el que ens van dir. Dintre d'aquest facin la feina ens va dir la ciutadania catalana, i a més els que defensen el sí al projecte perquè Catalunya tingui un estat i un estat independent tenen majoria absoluta en aquest Parlament. Allò que diuen algunes vegades, som 72. Bé, doncs ho hem de demostrar, però no només amb discursos. Ho hem de demostrar per la via dels fets. I perquè al final es resolguin els temes, doncs les posicions s'han de moure. Si ningú mou res, els temes no es resolen. És el que ens ha passat amb Madrid en aquests últims temps. Sempre ha sigut no a tot. No hi ha hagut ni un sol petit moviment de res. De res, ja que veig que el senyor García Albiol diu que no amb la cara, li aclariré una cosa que potser no va sortir prou l'altre dia. Res vol dir ni tan sols res que no tingués a veure amb el tema de la consulta. Perquè encara els vull recordar que jo, el juliol de l'any 2014, fa més d'un any i mig pràcticament, vaig anar a la Moncloa, em vaig veure amb el president del govern espanyol, li vaig deixar 23 punts sobre la taula, cap d'ells feia referència a la consulta, i de tots aquests 23 només n'hi ha un que s'hagi desbloquejat. Un sol. Imaginin-se la capacitat de moviment que hi ha hagut a Madrid en qualsevol cosa. Clar, a base de l'immobilisme pur i dur, les coses es deterioren i fins i tot es podreixen i aleshores es compliquen molt. Si això ens ha passat en la relació Catalunya-Estat espanyol, procurem que no ens passi dintre de Catalunya. D'aquí sí que hem de fer tot el nostre millor esforç perquè aquest immobilisme no estigui present en la política catalana.
D'aquí precisament aquesta voluntat, tant per part del grup parlamentari de Junts pel Sí com meva també personalment, d'intentar moure algunes posicions que, torno a dir, estan en la línia perfectament de les nostres normes, no ens apartem d'elles, i en l'esperit estrictament democràtic. En l'esperit estrictament democràtic. I voluntàriament, com a govern, si ho som, donant en el Parlament aquesta gran força, al cap de 10 mesos, de dir continueu o no continueu. Entenem que aquests són gestos significatius, rellevants, que vull dir clarament que no desnaturalitzen en absolut el que és la presidència de la Generalitat, en absolut, i això és important pel país, l'ocupi qui l'ocupi, l'exerceixi qui l'exerceixi, no la desnaturalitzen en absolut, fins i tot amb una legislatura com la que estem, poden reforçar per la via d'aquesta multiplicació de funcions i d'aquesta corresponsabilitat a dalt de tot, poden reforçar el que és l'acció política del govern clarament i del propi president de la Generalitat. I això, doncs, crec, modestament, i ho fem amb el millor ànim possible, que pot ser un camí de trobada, esperem que sigui així, per prendre les decisions definitives que entenem que aquest Parlament hauria de prendre si pogués ser avui mateix. I si no pogués ser avui, doncs a no gaire trigar, perquè els dies van passant, certament encara hi ha un marge temporal, però els marges no només són legals, sinó que també són d'oportunitat política, i és evident que el temps va passant i que entenem que el Parlament aquesta qüestió de la investidura l'hauria de resoldre en un sentit o en un altre d'una manera més definitiva. Nosaltres, amb aquest oferiment que els hi volia traslladar, aquest doble oferiment, volem no només deixar la porta oberta, no només això, sinó que volem doncs, que clarament es vegi que a l'altre costat de la porta, en el nostre, hi ha voluntat de diàleg per la via dels fets, hi ha voluntat d'aproximació per la via dels fets, hi ha voluntat de negociació per la via dels fets i possibilitat d'acord si finalment en aquest Parlament s'acaba obtenint una majoria suficient per desbloquejar aquesta situació en la qual ens trobem. Moltes gràcies per la seva atenció.